Els castellonencs tenen a la capital d'esports una cita amb la gastronomia de qualitat, i és que Morella celebrarà de l'1 de febrer fins al 31 de març les jornades gastronòmiques de la trufa. Els restaurants de la capital dels ports han preparat complets menús per a conèixer les possibilitats culinàries d'esta joia gastronòmica. Durant 2 mesos es podrà degustar per a deleite del seu paladar l'exquisit sabor d'este menjar, ja que la cita s'ha convertit en un autèntic referent per als amants dels millors plats que arriben de diferents punts de l'estat espanyol.